Les obres d'art passen per un munt de vicissituds. Canvien de propietari, de lloc i es degraden a causa dels factors ambientals. Amb el temps, aquestes peces poden emmascarar aspectes com la seva autoria o els colors originals. La tecnologia d'avui fa possible estudiar amb rigor científic aspectes que no es veuen a simple vista, com retocs, traços amagats o l'antiguitat dels pigments. Aquestes eines permeten mirar l'art amb uns altres ulls i certificar-ne el seu valor i originalitat. El Museu de Lleida i el Consell Comarcal, que és quasi la fàbrica més important que manté obres d'art en la Catalunya de Ponent, Lleida, la ciutat de Lleida, i la universitat a la qual jo pertanyo, tenim unes relacions contínues de feedback entre el que fan els professionals, conservadors, directors, etc., i el que fem investigadors en centres de recerca dintre de la universitat o en el parc científic o en altres àmbits de la recerca del país. Ximo Company és el director del Centre d'Art d'Època Moderna de la Universitat de Lleida, l'única institució de la seva especialitat que existeix a Catalunya i a l'estat espanyol. Esbrinar l'autoria d'una obra d'art és una tasca molt complexa que fa dècades la duien a terme experts en anàlisi visual. Avui dia és possible obtenir el carnet d'identitat d'una obra amb major precisió gràcies a la contribució de la ciència i la tecnologia. És una aportació absolutament imprescindible. No podem estar únicament mirant obres en percepció ocular i identificar les peces per la precisió ocular. Avui podem penetrar les obres i ens hem de liar als radiòlegs, als químics per la experimentació dels pigments, reflectografies d'infraroig per veure el dibuix subjacent i enginyers que ens ajuden a conèixer el suport, la tela, el bastidor, etc., perquè sumant veiem més coses i creuem més informacions. La tasca d'un centre públic com el CAEM avala l'autoria de les obres que poden adquirir col·leccionistes privats i institucions artístiques. Gràcies al seu paper de detectius, aquests científics coneixen amb precisió qüestions com la tècnica d'una obra, l'estil, la cronologia, l'autoria o el valor cultural i econòmic. La primera cosa és tenir-la a les mans i mirar-la profundament amb els instruments analítics que avui posseïm, però tenir-la a les mans vol dir copsar-la, aprendre-la, posseir-la. I, evidentment, després venen totes les comparacions estilístiques, formals, tècniques. Aquest procés científic pot posar en qüestió l'autoria d'algunes obres de les institucions artístiques més importants del món. Tot i que el CAEM es relaciona amb la majoria d'elles, Ximo Company creu que cal mancomunar encara més esforços per donar resposta al quan, al com i al per qui ha estat realitzada una obra inèdita. Si podem ajudar, ho farem i estem fent-ho, i el futur és sumar. I, evidentment, hi ha molts museus que se'ls ha parat una mica el rellotge del que és el coneixement profund d'allò que tenen, i ho hem de millorar i ho hem d'atribuir millor als museus i als col·leccionistes particulars.